Ha arribat el moment de parlar de poesia, la 50a edició de la Fira del Llibre de València, i parlem amb un dels grans poetes de la poesia valenciana, Marc Granell, que acaba de publicar la seva antologia poètica Notícia de la Tribu en Editorial Barbera. Marc, benvingut, un plaer parlar amb tu. Gràcies, per a mi també. Notícia de la Tribu, una antologia poètica. Molt important, no? I, a més, una teologia poètica dins d'aquesta col·lecció de Bromera. Exactament. Per a mi això té molta importància perquè la col·lecció crec que és tan molt dedicada, com diu el seu nom, als nostres autors, un poquet els clàssics dels nostres autors, i aleshores a mi me fa molta satisfacció haver publicat una antologia en aquesta col·lecció. L'antologia no l'has fet tu, tu no has intervingut per a res. No, no, ha hagut un antòleg que s'ha dedicat. Exactament. Que ha sigut Gonzalo López Pampló. Pampló i abans, i també Josep Antoni Fluixà, els que han pensat la tria i han triat els poemes. Jo en això sempre soc prou respectuós perquè a més m'agrada veure què opinen els altres per la tria que fan de la meva poesia, que moltes vegades no coincideix en els poemes que a mi a lo millor m'agraden, però a mi m'agrada molt que... No és en ànim d'una pregunta capciosa, però estàs content de la tria? Molt, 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 molt. Estan totes que són? Sí, sí. I n'hi ha altres que també m'agrada molt que estiguen, que a lo millor tu, pel moment de l'escriptura, no valores tant, però t'agrada que els altres també valoren. Sí. L'antologia té un nom, Notícia de la Tribu, que replega també un antic poemari dels inicis de la poesia de Marc Granell en els anys 70. Sí, sí, perquè va ser, jo crec que és un nom prou encertat, era un quadernet en una col·lecció de plaquets, i aleshores sempre he pensat que podia ser el títol general de la meva obra completa. El que passa és que quan vaig publicar la poesia completa, a mi m'agrada molt no despistar als lectors i donar títols denotatius, poesia reunida, antologia i tal. Però en aquesta ocasió sí que he aprofitat aquesta notícia de la tribu, que crec que reflecteix molt el conjunt de la meva poesia i darrere, com diu, antologia poètica, per a no enganyar a ningú. Anem a parlar de la poètica de Marc Granell. Quins són els grans temes de la poesia de Marc Granell? Què li interessa a Marc Granell? Doncs jo la veritat és que en contra un poc de la meva generació, en aquell moment, que era molt formalista, que jo també vaig participar, veníem molt del surrealisme, de les avantguardes del principi del segle XX i tal, però a mi sempre m'ha interessat la poesia i m'ha impulsat a fer poesia la transformació de la societat. És a dir, allò que en aquell moment no tenia molt de prestigi, que era la poesia política i la poesia social. Aleshores, un dels grans temes meus ha estat aquest i continua estat fins i tot per a la poesia que faig per als xiquets i per als infants. Però un altre també és els grans temes, o el gran tema, que per a mi és el gran tema de la poesia, que és la mort. No l'amor, que també, sinó la mort. La reflexió al voltant de la mort i, per tant, al voltant del temps que passa. És a dir, una visió existencial de la vida. La metafísica també? Metafísica, exactament. El primer llibre, la primera part del llibre, De llarg a mi llarg, era purament metafísica, molt arrelada en la filosofia de Heidegger, fins i tot. Has parlat d'aixes temes que t'interessen, però en quant a l'estil de la poesia de Marc Granell, has parlat de una època, jo començava, eren molt formalistes... Sí, sí, però jo sempre, a causa d'aquests temes que a mi m'interessen, he intentat fer la poesia el més clara possible per arribar al major públic lector possible. Ara, intentant no caure mai en el pamflet,
que hizo, jo crec que és una de les coses més difícils que hi ha, és a dir, fer aquesta poesia clara, però que siga autènticament poesia, és a dir, en les tècniques poètiques, que el meu mestre en això sempre va ser i serà Antonio Machado. Això, com que no vols dir res, com que no fas res, però hi ha una gran elaboració poètica darrere. Què pensa el poeta Marc Granell, dels temps actuals? On està la poesia de Marc Granell en els temps actuals? Doncs justament en els temps actuals estic un poc parat, com a creador, no com a impulsor o vanissint antologies, però com a creador sí, perquè la veritat és que donada la meua tendència des de principi a fer aquesta poesia arrelada a la societat, de visió de la societat, crec que he dit prou i crec que me vaig avançar, si no en els detalls, si en l'esperit de com anava la societat. Per tant, jo he reflectit, crec que en la meua poesia, com ha anat la societat evolucionant fins a aquest moment actual. Aleshores, el que sí que tinc molta por és de repetir-me. Jo no sóc d'aquells de fer la mateixa estructura, del mateix fer, que per a mi és molt fàcil, però és que a mi mateix ja m'avorrís. Per tant, voldria dir-ho d'altra manera. No altres coses, sinó d'altra manera, i estic un poc parat. T'has escrit poesia també per als infants, però una pregunta. Per què se divulga tan poc en la societat i en l'escola la cultura poètica? Doncs perquè es divulga molt poc en l'escola, que és el fonamental, la cultura artística en general. La humanitat, fins i tot, ens hem anat per el prestigi de la intel·lectualitat, de la intel·ligència, de l'enteniment només i no de la emoció. Les cultures artístiques i sobretot poètiques tenen molt a veure en la emoció. Actualment s'està atenent més a aquest aspecte i sí que n'hi ha mestres, professors que atenen, però són casos prou particulars encara, però jo crec i confie que la línia siga cada vegada més ampla. I la funció del poeta en la societat? Bé, jo sí que, com te dic, com m'ha agradat parlar d'aquests temes, jo sí que crec que fins i tot fent poesia té una funció poètica, una funció social. Però la veritat és que no té per què tindre-la. És a dir, la té com a ciutadà i l'ha de tindre com a ciutadà. Com a poeta se ho pot plantejar o no plantejar en la seva obra, però no té que influir en el moment de la creació. Se quedem en aquestes paraules, en aquest escriptor, poeta, ciutadà. Marc Granell, Notícia de la Tribu, una antologia poètica. Ha estat un plaer parlar amb tu i que portes la poesia i la teua poesia així a la 50a edició de la Fira del Llibre. Moltes gràcies. Gràcies, mestre.